Estic molt contenta de participar d'aquest homenatge al naixement de la neurologia catalana de la mà del meu besavi, Lluís Barraquer i Roviralta. Realment va ser una persona molt emprenedora, una persona entusiasta, una persona amb gran passió per la medicina, per la neurologia en particular, que va anar a aprendre a fora i després va muntar el primer servei de neurologia al nostre país. Després aquesta nissaga va ser continuada pel seu fill, el meu avi Lluís Barraquer Ferrer, i pel seu net, Lluís Barraquer Bordes. Avui es commemora els 140 anys d'aquesta creació d'aquest servei i em sento molt honrada d'haver participat, com deia, en aquest homenatge, on es veuen moltes imatges que tenia el meu besavi, que tenia al despatx el meu pare també, que veiem jo i els meus germans quan érem petits, veure les fotos, veure els instruments que feia servir. Realment va ser una persona molt innovadora i molt apassionada, i avui es continua realment, crec, fent aquesta especialitat amb la mateixa qualitat que es feia en aquest temps. El que passa que el nombre de neuròlegs ha crescut exponencialment i això realment és un orgull.